Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina, Palestina libre. Libre, libre, libre Palestina. Libre, libre. Mestre, estem així 31 de maig, una altra volta mobilització i ningú para al sionisme assassí, que Europa és còmplice també perquè aguanta i recolza esta violació de drets humans. Què penses? Pues mira, no n'hi ha paraules. No n'hi ha paraules del silenci que guarda Europa. Jo no tinc ja més paraules. Anem cap a 3 anys de genocidi, d'assassinats continus. No tinc paraules ja. Sí. I escolta, Europa, que va de drets humans i països civilitzats i desenvolupats... Europa tota venuda als Estats Units, a Israel. Que la veritat... Hipocresia, no? Hipocresia total. Que vergonya de ser europeu a voltes, no? Sí. Venent Europa, venent a la gent, venent tots els valors que s'havien aconseguit a l'Europa. Dona vergonya, Europa. Una vergonya, total. I visca Palestina lliure. Molt bé, moltes gràcies, amic. Bueno, com esteu? Molt bé. Bé, escolta, podeu comentar, avui és 31 de maig i què es farà avui així en esta concentració per Palestina i contra les guerres i per la infància? Bueno, aquí és una concentració organitzada pel Moviment per la Pau de la Marina Alta, està el moviment de la Safor, també per Palestina, el moviment per Xàbia, per Palestina de Xàbia, i van a fer diferents actes que explicarem, però són tots per a recordar que el genocidi segueix en curs en Gaza, també en Cisjordània, l'ocupació il·legal, l'apartheid i a més s'ha estès el genocidi i la guerra a Iran i al Líban. Les activitats que anem a fer també estan més per als més xicotets, hi ha un contacuentos, també estan realitzant dibuixos i molt bé. Sí, ara també hi haurà una actuació del cor d'Orbo, l'activitat dels xiquets és de dibuixos per la pau i també s'ha organitzat un contacontes del llibre que explica la història per a més menuts, perquè puguin entendre què és el que ha passat, quina és la història de Palestina. I després llegirà el manifest també en valencià i en castellà per a entendre i actualitzar les dades perquè malauradament encara s'està matant molta gent i s'ha silenciat en els mitjans de comunicació. Escolteu, pareix que aquesta filosofia sionista que volen fer el gran Israel i ningú li para i Europa i els països occidentals estan molt, diguem, a favor de... No li paren els peus a Israel per la violació dels drets humans. Que barbaritat això, no? Que poden fer el que vulguin i no li frenen ningú a aquests assassins. Sense conseqüències, però és que sempre la Unió Europea sempre ha sigut còmplice de l'estat, de les barbaritats que ha fet l'estat d'Israel durant més de 78 anys. I els Estats Units està directament financiant-ho i recolzant-ho i justificant-ho i molts mitjans de comunicació encara estan silenciant el que passa allí o inclús continuant la narrativa inventada d'Israel de tot el que ha passat des de l'inici de la creació de l'estat d'Israel, tot el que ha passat en la zona. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies. ¿Qué pasa, Rubén? Bien. Muy bien, hermanos, ¿qué tal? ¿De dónde venís? Y qué bien que estáis con la concentración por Palestina y contra las guerras. Bueno, nosotros, primero que somos de Senegal. Hemos pasado y visto esta bandera. Esta bandera, lo que pasa es que este dolor que estamos, ves que ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama el otro país? No quiero decir este nombre, pero es muy feo. Esto lo apoyamos todos, estamos con Palestina, esta bandera. Siempre tiene que estar arriba, porque todo el mundo estamos mirando lo que está pasando, el dolor, o sea que como que está echando a los animales, esto no es normal.
Y de momento tenemos que lucharlo para quitar esto. Esto tiene que acabar ya, ¿me entiendes? Estamos con el Palestina, ver Palestina para siempre, ni hoy ni mañana. Estamos con esta bandera de arriba. Esta bandera no tiene que estar en el suelo, porque todos los musulmanes, los españoles, todos casi estamos con esta bandera. Todos los pueblos. Que hacer, en todo lo bueno, pues lo que tenemos que hacer es que apoyamos este país y lo levantamos para arriba. Y también gracias por vosotros también, como estáis muy atentos con esta bandera. Y muchas gracias por todos y seguimos luchando con este, porque este también ellos tienen que parar ya. Y también Ferpaliste con este. Muchísimas gracias. Muy bien. Y Arriba. perdona, parece que el sionismo que quiere hacer el gran Israel y son unos asesinos y Europa es cómplice y no le ponen sanciones ni le dejan ir al... O sea, Bueno, no, eso es lo- cómplice Europa, ¿no? Esto lo voy a decir, porque el Israel, pues, a mí me parece que los otros países que no sé, que le tienen miedo. Esto es lo que tienen que quitarlo, porque hay un montón de países. Esto pelear podemos quitarlo en 24 horas. Lo que pasa es que los de los otros países que tienen que venir juntos todos y quitamos esto ya. Pero me parece que es un miedo o lo que pasa. Este lo podemos quitar en 24 horas, pues lo quitamos ya. En Israel ya no le tenemos miedo. ¿Quién son ellos? ¿Quién son? ¿Para qué están matando a la gente? Están haciendo las cosas que no son así. Porque los del Palestina también son personas. Hay niños, hay madres, hay padres. Nosotros estamos mirando, o sea que cómo pueden sacar esta sangría y nosotros seguimos mirando y no podemos hacer nada. Lo que tenemos que hacer es que quitamos este sinvergüenza. Ya no perdonamos a nadie, porque ellos del Israel ya no perdonan. Nosotros tampoco, o sea que tenemos que luchar con ellos y lo quitamos ya. Esto es lo que me duele más a mí. Cuando entro en mi móvil y veo la historia, es que me duele mucho, pero no puedo hacer nada. Porque los más del país no, o sea que no está hablando, está muy callado. Esto no es normal. Hay África, Arabia. Lo que me duele más que de Arabia también son musulmanes. Y porque se sientan callados y ve el Israel está matando a esta persona y seguimos callando y todo. Eso no puede ser. Somos hombre contra hombre. Luchamos y quitamos ya. Eso es lo que tengo que hacer yo y lo que tengo que decir sin miedo ni nada. Yo no tengo miedo de decirme esto. Lo quitamos ya. Ya estamos cansados de ver esta sangre que está saliendo con los niños. Ya está, lo quitamos. Si tú tienes algunas palabras sin miedo, es que decírselo a él. Pues, que esta bandera no tiene que estar en el suelo. Pues, Arriba para siempre. muchas gracias, hermanos. De nada. Muchas gracias, Nada. Estamos también contentos. José, com estàs? Bé? Bé, molt bé, així acompanyant-vos. Molt bé. Què trobes de la jornada d'avui, que és per la infància, contra les guerres i tal? Com lo veus? Perquè aquesta guerra pareix que no acaba i a més Israel fa el que vol amb complicitat europea Totalment. d'Occident, que es diuen que era països desenvolupats, però es permeten un genocidi i Este genocidi que no acaba mai, em pareix una molt bona iniciativa fer una jornada avui contra el genocidi, contra la guerra i sumar els xiquets. Sumar els nostres menuts per a que ja vagin familiaritzats en aquestes coses i comprometent-se. Molt bé. I què trobes? Això nos queda per la societat civil i seguir denunciant, però pareix que Israel segueix fent, o sea, entra en diferents països, Líbano, Síria, i fa el que vol, que en el segle XXI és una vergonya, Fa no? el que vol, totalment. Però no hi ha que deixar d'estar així, de juntar-se, de manifestar-se i de dir-ho i de denunciar-ho. Molt bé. I des de les alcaldies de la Marina Alta, què creus tu que podeu fer? O sea, podeu recolzar-nos a la societat civil, als moviments per la pau? Sí, i de fet ho hem fet, perquè hem sumat mocions que les hem fetes arribar a instàncies més elevades i així i tot, vull dir, el que està a la nostra mà és això, acompanyar-vos i ajudar-vos a fer arribar aquelles mocions que siguin necessàries on toca, no? Però a partir d'ahí és molt complex, la lluita internacional, perquè al final són altres estaments també que tenen que manifestar-se i pareix, com tu deies fa un moment, que la Unió Europea mira cap a un altre costat. I això és intolerable també. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres.